Hola, bona nit. Avui tenim l'espai de l'entrevista amb en Jaume Sala, que és el president de la Coral Cardedeuenca. El tenim aquí perquè aquest cap de setmana és el 12è Festival de Música de Cardedeu. Bona nit, Jaume. Hola, bona nit. Començarem parlant de la història. Explica'ns per què ara fa 12 anys vau decidir fer una cosa com el festival. Bé, la Coral, des de que hi havia l'Emilio allà, que és el director des de fa pràcticament 19 anys, ja més d'una vegada havien estat parlant amb diferents juntes i presidents, era una cosa que es tenia en ment. De fet, ja han trobat arxius de fa poder 20 i pico d'anys, 24 o 25 anys, que ja hi havia hagut un intent de festival de música de Cardedeu, que va ser una edició i prou. I llavors, doncs, bueno, amb la junta que la presidia la Maria José Cáceres i lògicament amb l'empenta de l'Emilio i de tota aquesta gent que feien aquesta junta, doncs, van aconseguir poder reunir els primers diners i el recolzament de l'Ajuntament per poder tirar endavant el primer, que va ser l'any 2000. O sigui, el primer festival va ser el març de l'any 2000. I des de llavors, doncs, mira, la veritat és que ha estat cada any i hem anat treballant i no hem fallat ni un any. Perquè quina ha estat la seva evolució? Doncs mira, inicialment era bastant semblant a el que és ara. Era un cap de setmana amb unes actuacions que llavors es tenien que fer pràcticament totes a l'església perquè el centre cultural encara no hi era. I també hi havia una actuació que era pels nens i llavors hi havia una coral, lògicament, que això sempre hi ha set, és el centre del Festival de Música sempre és una actuació coral, ja que nosaltres som una coral i per tant és que no tindria lògica si no fos així. Hi havia una que ja et dic que era per la canalla, que normalment era la que obria el festival, i llavors n'hi havia una de lied, senzilleta, una soprano o un tenor amb un pianista o així, i alguna altra peça de música una mica variada. Llavors, a mesura que vam voler ser una mica més, ens vam poder-hi trobar més recursos, més patrocinadors, i va anar creixent una mica, es va anar fent intentant de que la gent no digués que nostres societats tot el mateix cap de setmana, poder per diners no podem venir o el que sigui. Es va espaiar amb el temps, es va fer amb dos o tres caps de setmana, i va ser potser en moments, doncs, com que vam portar, doncs, el Miguel Poveda, o que es va portar el Carles Santos, o que, saps? Vull dir que hi havia amb coses bastant de pes. El problema és que s'allargava molt, i això, per gent amateur com nosaltres, va ser una mica crític, no? Perquè acabaves molt cansat. I quan s'acabava l'última actuació, estaves per no continuar un altre any, perquè era tot un mes, pràcticament, cada cap de setmana tenies que organitzar coses, tenies que estar al cas, i això era molt complicat. I vam replantejar-nos a treballar tot el festival des de fa 5 anys amb el format aquest d'ara. I la veritat és que n'estem supercontents, que és un cap de setmana de música total a Cardedeu, i funciona, vull dir que la veritat és que està funcionant i estem molt contents. Perquè això el que m'indica és que hi ha hagut moments crítics durant aquest temps. Sí, perquè vulguis o no, quan primera que es tracta d'anar a buscar diners, i que hi havia moments, aquests anys de tanta bonança econòmica, els preus no tan sols creixien els preus dels pisos, sinó que creixien els preus de tot, els preus dels catxers, els preus de tot, i era molt complicat portar bones actuacions, no? Però a part d'això, era sobretot potser la crisi més grossa va ser aquesta del possible esgotament pel fet d'allargar tant el festival. Recordo que l'any que va venir el llac, i va venir, que em sembla que era a principis de febrer, l'última actuació s'acabava a mitjans de març, va ser pràcticament un mes i mig. És molt temps per estar amb l'atenció constant de que no falli res, de que funcioni i de que tot vagi bé, no? Perquè quina relació té el festival amb la Coral Cardedeuenca? Bé, la Coral Cardedeuenca, primer d'entrada, ja són els pares, són els pares del festival, però el festival de música com a entitat no existeix. El Festival de Música
és un esdeveniment que organitza l'agrupació coral cardedeuenca. El que passa que nosaltres, com que això pressupostàriament i amb moltes altres coses és una cosa que quasi bé supera el que és la pròpia coral en aquests moments, ho tenim bastant separat pel fet de que una cosa no enfonsi l'altra. O sigui, el que no voldríem mai... O sigui, quan va néixer el festival, en el fons, el que pensàvem és que també podia ser una manera de que la coral pogués tenir uns recursos o una mica més de recursos per fer activitats a la pròpia coral. Llavors, el que no pot ser mai és que sigui precisament al revés, que el festival s'emporti recursos de la coral. I, per tant, sempre ho hem volgut separar molt i que els comptes del festival siguin uns determinats i que inclús hi ha gent treballant amb el festival que no són... hi ha qui no és ni de la coral, hi ha qui no és de la junta de la coral i està a la del festival, perquè encara que sigui el mateix, sigui diferent, saps? Però sobretot jo crec que ahir precisament a l'assaig els deia a tots els cantaires que estic molt content jo personalment de la resposta que dona tota la gent de la coral al festival, perquè omplen totes les actuacions, perquè ajuden a l'hora de buscar patrocinadors i perquè ajuden a l'hora de buscar actuacions. O sigui, aquestes actuacions que hi ha aquest any, totes elles han sortit d'algú altre de la coral. O sigui, no és un programador de fora que ens ve a portar coses, sinó que, escolta'm, jo vaig anar a veure a no sé qui, fantàstic, per què no ho mireu? I això és boníssim, o sigui, això fa que realment sigui el nostre festival. Perquè el festival viu i creix lligat a Cardedeu. Seria possible el festival fora de Cardedeu? Jo no me l'imagino, festival fora de Cardedeu. I primera, que no... per ser fora de Cardedeu seria el festival de Llinars o seria el festival de Sant Antoni. El festival de música de Cardedeu és a Cardedeu i ja està. Vull dir, no pot ser perquè la coral, qui organitza som de Cardedeu i ho organitzem per Cardedeu. Vull dir, que no ni ens passa pel cap. Perquè aleshores hem d'entendre que és un bon indicador de salut cultural en el poble. Sí, vull dir, a Cardedeu la veritat és de que tens un pilot d'entitats de tot tipus, de culturals, i la veritat és que hi ha molta gent amb tots els actes que es fan normalment. I nosaltres estem molt satisfets, a més, perquè tot el que organitzem, inclús els nostres mateixos concerts, hi ha sempre un constant de nombre de gent que fa que estiguis molt satisfet. Home, quan fas un festival que ja has esmerçat molts esforços i que hi ha molta gent de patrocinadors que hi posen bastantes peles i que costa molts diners i que pel preu de l'entrada, diguem, no podries, només pel preu de l'entrada, no podries portar la gent que portes, a vegades et sap greu certs número de gent a la sala, no? Que dius, ostres, com pot ser, recordo ara un cas, no? Com pot ser que per l'Orfeó Català, amb l'anomenada que té l'Orfeó Català, un dissabte al vespre a Cardedeu només hi hagi mitja entrada. Saps allò que... Hi ha vegades que també et sobta, però, a veure, aquest any jo crec que anem en línia de rebentar taquillatges perquè estan anant molt bé la cosa. Perquè al principi hem d'entendre que té bona acollida, que el públic respon. Sí, i hi ha molta gent fidel, vull dir, hi ha molta gent que els veus cada any al Festival de Música, vull dir que és una cosa que està molt bé. I a més, ja des de que vam fer el 90 any, que va ser els 90 anys de la coral, que amb el Festival de Música va ser el primer que vam fer aquest nou format, vam tornar a potenciar el que és les actuacions al carrer, a fora, al públic en general, el de matí, i la sort és que de moment els diners els hem pogut anar reunint com per poder fer una actuació el dissabte i una actuació el diumenge gratuïta, i això també fa que arribis a molta més gent i, home, la veritat és que fa molt de goig quan veus que pots omplir
una plaça amb gent que està ballant allà amb la música i no sé què, i que per tant està vivint el festival també de ple. Perquè estaria pensat per alguna tipologia de públic o està obert a tothom? Precisament el que mirem és de que les actuacions siguin diferents. O sigui, normalment, si t'agafes els programes d'aquestes 12 edicions, veuràs que sempre les tres actuacions principals, bueno, i les dues, si n'hi ha hagut cinc, a vegades n'hi ha hagut festivals que són quatre, que són cinc, no n'hi ha mai cap d'igual. N'hi ha dues corals, n'hi ha... O sigui, sempre hi ha, doncs, si hi ha una orquestra, hi ha una actuació coral i hi ha uns solistes. O hi ha, procures fer sempre coses molt variades. Vull dir que no... que puguis fer venir, o sigui, que hi hagi gent de tot tipus. Perquè que siguin 12 els festivals suposa un premi a la feina ben feta? Sí, per nosaltres sí. Que per nosaltres és un orgull poder continuar dient que has arribat al 12 i que de moment tens ganes de poder arribar al 13. I a més de que també una altra cosa també et dona ganes d'arribar al 13 i a continuar treballant-hi, quan et dona, primera, quan veus que la gent que tens al voltant, tots els cantaires i no sé, s'impliquen amb el projecte, no? I després una altra cosa que és molt important també, que a hores d'ara ja estem rebent propostes de gent per venir al festival l'any que ve. Això vol dir que la gent que ha vingut ha quedat contenta del tracte de lo que fem nosaltres aquí. Serem amateurs, però el que sí que és veritat és que l'agrupació coral sempre s'ha, i de fa molts anys, que si té una qualitat és que és acollidora. Vull dir, tant quan fas intercanvis amb la coral com quan ve gent al festival, tothom marxa molt content del tracte que tothom dispensa la gent. I llavors això fa que la gent tingui ganes de venir. Perquè en aquest cas els patrocinadors crec que són bastants i juguen un paper important. Seria possible el festival sense patrocinadors? No. És absolutament impossible. O sigui, els patrocinadors són les columnes que aguanten el festival. Vull dir que no hi ha manera. O sigui, per sort o per desgràcia, això és va amb diners. I la veritat és de que tenim la sort, a més, de que tenim uns patrocinadors molt fidels. Cada any hi ha potser algun que es dona de baixa, però també sempre n'hi ha alguns que es donen d'alta. Però tenim una columna vertebral absolutament ferma, que això fa que comencis ja sabent un mínim de diners que pràcticament tindràs i que ja te la pots jugar perquè saps que més o menys et sortiran els números. Perquè, aleshores, sota quin criteri es fan actuacions gratuïtes i d'altres de pagament? Bé, les actuacions gratuïtes normalment són actuacions, o bé que, per exemple, aquest any una d'elles és dirigida absolutament al públic infantil, que ja ho havíem fet anys enrere, els tres o quatre primers festivals sempre hi havia una actuació de públic infantil que es va deixar de fer perquè pràcticament costava que vingués gent així. I aquest any ho tornem a provar perquè tenim coral infantil. Llavors, home, una manera al festival de celebrar de que tornem a tenir coral infantil, doncs és fer una actuació infantil, no? Però bàsicament el fet de fer-les gratuïtes, home, lògicament són actuacions que són més modestes de catxet, molt més modestes de catxet, i sol ser, doncs, base, cosa de música popular, cosa de per animar una mica la gent i que se senti rebombori de festival al poble, no? I doncs, pràcticament tots els anys han set música popular, música inclús per ballar, i aquest any doncs, també serà això, una que és pels nanos on participen fent una cançó, o sigui, l'espectacle és fer una cançó en base a les aportacions que faran els nens, i l'altra serà ballar amb música popular, i qui no tingui ganes de ballar malament, perquè ens faran ballar segur a tots.